Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Els pensionistes que reben pocs ingressos també es podran beneficiar de l'anomenada tarifa social de l'aigua. Serà a partir de la setmana vinent. El ple de l'Ajuntament de Terrassa, que s'ha de fer demà dijous, preveu ampliar els beneficiaris d'aquesta bonificació, fins ara només aplicable als aturats podran sol·licitar aquesta tarifa reduïda als pensionistes que no superin els límits de renda de suficiència de Catalunya. Amb la tarifa social es bonifica el 90% de la quota de servei i l'abonat només paga el consum d'aigua. Ho expliquem de seguida, ampliant detalls, serà després de conèixer la resta de l'actualitat. El més destacat d'aquest dia és en els titulars. L'Ajuntament ha aprovat l'abans del Pla Especial d'Ordenació de l'Anella Verda de Terrassa. El document estableix els principals eixos d'actuació i les mesures per gestionar els terrenys agroforestals que envolten el nucli urbà. Aquest dilluns ha començat la 21a setmana de la internacionalització a Barcelona amb la participació de 22 empreses terrassenques. Les companyies exposen els seus processos de consolidació i expansió internacional. David Pirri és el nou entrenador del Terrassa. Tot i que el club no ho ha fet oficial, es preveu que es farà la seva presentació en breu. És la primera decisió de Sergio Montero, nou secretari tècnic. Doncs bé, els pensionistes amb pocs ingressos podran beneficiar-se del que es coneix com la tarifa social de l'aigua. El ple d'aquest dijous preveu ampliar els beneficiaris d'aquesta bonificació. Amb la tarifa social es bonifica el 90% de la quota de servei i l'abonat només paga el consum d'aigua. A partir de dilluns que ve, 2 de juny, els pensionistes que reben pocs ingressos també es podran beneficiar de l'anomenada tarifa social de l'aigua. El ple d'aquest dijous preveu ampliar els beneficiaris d'aquesta bonificació, fins ara només aplicable als aturats. Podran sol·licitar aquesta tarifa reduïda als pensionistes que no superin els límits de renda de suficiència de Catalunya. Són de 7.967 euros en cas d'un sol resident a l'habitatge, 8.366 sineadors o 9.183 si hi viuen 3 o més persones. Amb la tarifa social es bonifica el 90% de la quota del servei i l'abonat només paga el consum de l'aigua. Del global de la factura, l'usuari acaba pagant la meitat. Anar articulant eines i mecanismes eh, que garanteixin doncs, que persones, per la seva situació d'insuficiència d'ingressos, no, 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 no es quedin sense tenir dret a l'aigua i accés a un bé tan bàsic com és l'aigua. Eh? I aquest doncs, bueno, és una mesura més. La tarifa social de l'aigua es va començar a aplicar el febrer de l'any passat. En el primer any s'han rebut 785 sol·licituds, de les quals 505 han estat atorgades i 280 denegades. De factures amb la tarifa social aplicada se n'han girat 765. Amb aquest preu reduït, l'empresa concessionària del servei Aigües de Terrassa ha deixat d'ingressar 7.500 euros, prop d'un 20% del límit que s'havien fixat. Amb l'ampliació dels beneficiaris, l'Ajuntament i la Mina han establert un nou màxim global de 100.000 euros. Les sol·licituds per la tarifa social de l'aigua es poden demanar al Servei de Medi Ambient del carrer Pantà, a les oficines d'atenció ciutadana i a la seu electrònica. No deixem les notícies relacionades amb el ple que s'ha de fer aquest dijous a ple de l'Ajuntament. Ocupació il·legal, banca ètica i pacificació del trànsit és també el més destacat del ple de maig. La sessió plenària debatrà 5 propostes de resolució. També s'hi parlarà de l'adhesió a l'Agència Tributària Catalana i de la resposta del consistori a les instàncies dels ciutadans. El ple del mes de maig debatrà cinc propostes de resolució. Les han presentades aquest dilluns els diferents portaveus reunits en Junta. El PP demanarà a l'Ajuntament elaborar un protocol d'actuació per intervenir i evitar les ocupacions d'habitatges de forma il·legal. També li reclama impulsar i reforçar les inspeccions per detectar situacions de sobreocupació. Convergència i Unió presentarà tres mocions. D'una banda, reclama mesures per pacificar el trànsit als carrers Sant Antoni i Masadei. Proposa fer un estudi d'avaluació d'impacte ambiental pel que fa al soroll i la qualitat de l'aire i buscar una solució específica. Una altra proposta de la coalició vol que l'Ajuntament declari i pagui els tributs que tinguin com a destinació la hisenda espanyola mitjançant l'Agència Tributària Catalana. La tercera moció reclama el compromís formal del consistori de donar resposta a les instàncies enregistrades pels ciutadans en un termini no superior a 15 dies, així com concretar els termes i mecanismes per articular el procediment. Per la seva banda, Iniciativa per Catalunya Vers Esquerra Unida i Alternativa vol el compromís i el suport actiu de l'Ajuntament amb la banca ètica. Proposa que sigui el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació qui valori, junt amb els serveis econòmics, l'entitat més idònia per operar. Pel que fa a les propostes d'acord de Junta de Portaveus, n'hi haurà 5. Iniciativa i PSC proposen avançar l'edat de jubilació dels membres del cos de la policia local. Dues de Convergència i Unió fan referència a l'adesió de l'Ajuntament a la declaració dels 35 anys d'Ajuntaments Democràtics al Servei de la Ciutadania, així com donar suport a la declaració del Parlament a motiu del Dia Internacional contra l'Homofòbia. Iniciativa en presenta una altra de rebutge a l'acord comercial de l'Associació Transatlàntica per al Comerç i la Inversió entre la Unió Europea i els Estats Units. I el PSC vol l'adesió de l'Ajuntament a la commemoració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. En l'apartat de participació ciutadana del ple hi ha prevista la intervenció de representants de l'AMPA de l'Escola França per defensar l'educació pública i la insubmissió a la nova LOMCE. Us parlem també dels avenços en el Pla Especial d'Ordenació de l'Anella Verda de Terrassa. L'Ajuntament ha signat un abans del pla que permet establir els principals eixos d'actuació que hauran de permetre ordenar i gestionar el conjunt de terrenys agroforestals que envolten el nostre nucli urbà. La Junta de Govern de l'Ajuntament ha aprovat aquest divendres l'abans del Pla Especial d'Ordenació de l'Anella Verda de Terrassa. En aquest document s'estableixen els principals eixos d'actuació i les mesures a dur a terme per ordenar i gestionar el conjunt de terrenys agroforestals que envolten el nucli urbà. Tot això es detallarà en el text complet del pla que s'acabarà de redactar en els propers mesos. El document inclou, a més, una proposta integral d'ordenació i gestió que posteriorment es desenvoluparà amb tres instruments, el pla especial de l'anella verda, la modificació puntual del POUM i el pla de gestió de l'anella. Amb aquesta aprovació s'obre un termini d'informació pública durant el qual es podran presentar suggeriments al document. Els interessats disposaran d'un mes per fer-ho. Tota la informació es podrà consultar a partir d'aquesta setmana al bloc de l'Anella Verda i al web del Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa. D'altra banda, l'Ajuntament farà arribar a l'abans del pla al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, des d'on es determinarà si cal que el document passi el tràmit d'avaluació ambiental, tot i que es preveu que no serà necessari. Això és degut a que l'objectiu del document és reduir l'impacte ambiental en la zona d'afectació. A finals d'aquesta setmana serà quan es procedeixi a l'elaboració de la documentació per a l'aprovació inicial del pla. Doncs seguim parlant de notícies relacionades amb el medi ambient. Amb el mes de juny que està al caure, començaran les activitats de la 23a edició de la Setmana del Medi Ambient. El reciclatge serà l'eix central d'una trentena d'activitats que tenen l'objectiu d'apropar els ciutadans a la natura i al respecte al planeta. El mes de juny començarà a Terrassa amb la celebració de la Setmana del Medi Ambient, que aquest any arriba a la 23a edició. Del dia 1 al 12, una trentena d'activitats aproparan els ciutadans a la natura i al respecte al planeta, alhora que convidaran a la reflexió sobre les problemàtiques mediambientals i a la recerca de solucions. En aquesta edició, l'eix central seran els residus i el reciclatge. Properament es posarà en marxa el sistema de recollida lateral, que farem una campanya per tota la ciutat de sensibilització i educació ambiental per incrementar qualitativament i quantitativament la recollida selectiva a la ciutat i que també cap a final d'any tenim previst iniciar la revisió del Pla Local de Prevenció i Gestió de Residus un cop estigui aprovat el programa general a nivell de Catalunya. Per tant, ens semblava doncs, que aquesta setmana aquest tema havia de tenir una presència significativa. Del conjunt d'activitats adreçades a tots els públics destaquen les previstes el dia 5 de juny, Dia Mundial del Medi Ambient. L'acte central serà una conferència col·loqui sobre l'economia ecològica. També hi haurà teatre, titelles, jocs, itineraris de natura, visites i exposicions. L'Ajuntament de Terrassa manté el pressupost d'anteriors edicions, al voltant d'11.000 euros, gràcies a la implicació de les entitats participants. I atenció als habituals conductors que es dirigeixen o venen de Matadepera perquè les obres de la carretera de Talamanca, el seu pas per Matadepera, estan provocant les queixes dels veïns pel recorregut alternatiu que han de realitzar. La construcció d'una rotonda a l'alçada de Can Candi obliga els cotxes a desviar-se per l'interior de les urbanitzacions. Han de fer el doble de distància per arribar, per exemple, a les Pedritxes. Les obres que des de fa uns mesos afecten la carretera de Talamanca han obligat a tallar el tram entre la rotonda de Can Candi i el Turó de les Roques. Els vehicles han de seguir una ruta alternativa que passa per l'interior de les urbanitzacions. D'aquesta manera, els conductors es veuen obligats a fer un recorregut de 4 km i mig per arribar a un punt a l'alçada de les pedritges que abans es feia amb la meitat de la distància. A més, això cal sumar-hi les retencions en hora punta, els passos de vianants elevats i la sortida de les escoles. Aquestes són les queixes d'un grup de veïns que s'han unit en una plataforma. Amb embotellaments, amb pas per vies que no estan preparades per absorbir aquesta circulació, amb paciència, després tenim passos elevats de vianants, n'hi ha moltíssims. Després passem a llocs com és el Montcau-la-Mola, amb el que la circulació es complica, degut a l'entrada i sortida del col·legi. En fi, tots són en renous. Les obres de la carretera consisteixen en la creació de noves voreres, incrementar la seguretat i afegir una nova rotonda. Els treballs van començar a principis d'any i està previst que s'acabin a l'agost. Els veïns, però, demanen que s'acceleri el ritme d'execució. El que li demanem és que això acabi abans de l'estiu. No pot ser que per fer 400 metres de vial, bueno, arreglar-los, no fer-los, i una rotonda estiguin, com he dit abans, 7, 8, no sabem quants mesos, perquè en cap cas ho han dit rotundament. Per pal·lir els efectes del desviament, l'Ajuntament de Matà de Pere acaba d'adequar per als vehicles que circulin en sentit Terrassa un camí que passa pel restaurant de Cantorrella i arriba al carrer Joan Camps. Aquesta solució durarà un mes fins que s'habiliti un carril només de baixada per la carretera fins al mateix carrer Joan Camps. El World Trade Center de Barcelona ha acollit aquest dilluns l'inici de la 21a setmana de la internacionalització amb la participació de 22 empreses locals. L'acte ha estat presidit pel conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, i ha comptat amb la participació de l'economista Germà Bel i els màxims responsables de les empreses, entre elles la terrassenca IMC Toys. Tots ells han explicat els seus processos de consolidació i expansió internacional. La setmana de la internacionalització s'allargarà fins aquest divendres amb una trentena de seminaris temàtics i diverses sessions que han de permetre a les companyies participants conèixer noves destinacions i els productes i països amb més possibilitat d'èxit. Doncs bé, moment ja per la informació esportiva. Encara amb la ressaca de l'eliminació del Terrassa en el play-off de Sens, doncs bé, el Terrassa ha trigat només 24 hores per buscar un recanvi amb Miqui Carrillo. El partit a Linares ha estat, doncs, l'últim de Carrillo a la banqueta de l'equip agarenc. Tot i que el club encara no ho ha fet oficial, el nou entrenador del Terrassa és David Pirri, exjugador d'un bon grapat d'equips. La seva experiència, però, com a tècnic, és la de només una temporada amb el centre d'esport Sabadell. David Almazán Abril, més conegut futbolísticament com a David Pirri, és el nou entrenador del Terrassa Futbol Club. Tot i que el club no ho ha fet oficial, al llarg dels propers dies es farà la seva presentació. És la primera decisió del nou secretari tècnic, el primer capità de l'equip, Sergio Montero, que a la temporada vinent compaginarà aquest càrrec amb la de jugador. Montero serà presentat aquest dimarts a la tarda. Així doncs, el nou projecte del Terrassa girarà en torn a una figura a qui li agrada treballar molt amb el futbol base. David Pirri, de 40 anys, estava exercint aquesta temporada com a entrenador de la Unió Esportiva Castellà, equip de la segona catalana, tot i que també feia funcions dins del futbol base del Club Vallèsà. Aquest era el seu desig, fa tot just uns mesos, quan es va fer càrrec del castellà en una entrevista al programa Dorsal 10 de Canal Terrassa Vallès. I jo personalment, mi meta és seguir sumant, eh, su, seguir creciendo, seguir aprenent i sobretot recuperar hàbits que havia perdido anteriores, eh, el planificar entrenamientos, eh, eh, trabajar tu metodología que crees tú en, en, en un estilo y una forma de juego y de entrenar y, y bueno, en, en todo eso, ¿no? Y ponerla en práctica para el día de mañana. Eh, quién sabe no? dónde la podré llevar a cabo. Abans d'arribar al castellà, David Pirri va ser el director del futbol base del Sabadell. També va ser l'entrenador de la primera plantilla arlequinada a la temporada 2009-2010, quan es va fer càrrec de l'equip a la segona divisió B per la destitució de Ramon Moya. Com a jugador, però, té una dilatada trajectòria. Va arribar en edat juvenil a Futbol Club Barcelona per jugar després al Barça C i B. Posteriorment va donar el salt al Mérida, a la primera divisió, les Palmes, Numancia, Sporting, Saragossa, amb qui va guanyar una Copa del Rei i una Supercopa d'Espanya, Albacete i Sabadell han estat els seus altres equips i us parlem ara del Sant Cristòbal perquè el conjunt parroquial s'ha acomiadat aquesta temporada de la seva afició amb un empat a un davant del quart classificat al Vic en la penúltima jornada de la Primera Catalana. El conjunt parroquial està millorant els seus números en aquest atra final de lliga, com ho demostren els 7 punts sumats dels últims 12 possibles tot i que no li serveixen per mantenir la categoria. Néstor, amb un gran xut als 7 minuts, avançava el Sant Cristóbal. El mateix jugador, rebent una assistència de Pablo Pieto, tornava a superar el porter del Vic, tot i que l'àrbitre, a instàncies del seu assistent, anul·lava el gol. El Vic, que també disposava d'ocasions per marcar, feia l'empat en el minut 57 mitjançant Bauli. El conjunt de Toni Arjona i David Hinojo tancarà la Lliga aquest proper diumenge visitant la Unió Esportiva La Junquera. i de la primera catalana de futbol a la Copa Catalunya Femenina 2014. Aquest cap de setmana arrencava aquesta competició amb la celebració de la primera eliminatòria de la primera fase. L'escola de futbol Bonaire no podia començar millor i en el seu debut ha superat per 2 a 1 el Sant Gabriel B. Paola Soldevila avançava les visitants en el primer temps, però dos gols de Cèlia Velasco en la segona meitat acabaven donant el triomf a les agrenques. L'escola de futbol bonaire doncs, passa la següent ronda que la jugarà el cap de setmana del 7 i 8 de juny. El seu rival serà el Lloret, que ha derrotat el Sant Andreu per 3 gols a 2. <'ha de fer -ho> Ahir us parlàvem en aquest mateix informatiu dels Minyons de Terrassa que van celebrar aquest dissabte el seu 35è aniversari. Amb motiu d'aquest dia tan especial, la colla castellera va aixecar un pilar de quatre caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Egara, que va travessar l'històric pont de Sant Pere, amb una longitud de 350 metres. D'aquesta manera, la colla Malva va recórrer aquest, aquesta distància amb un pilar que es va mantenir força segur en tot moment i que va estar molt treballat pel que fa a les mesures de seguretat. Els minyons han penjat a la xarxa del YouTube, a internet, una gravació en càmera angular que es va fer des del mateix casc de l'enxaneta del Pilar. Aquestes són les imatges al moment en què travessaven el pont de Sant Pere. amb aquestes imatges fins ara no vistes, sens dubte, des del mateix casc de l'enxaneta, en aquest cas dels minyons de Terrassa, tanquem edició. Comidem aquí les notícies, poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, també a la Ràdio Municipal i a internet al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.